Benvinguts a Ludoverquibú, temporada 2, capítol 1 de Exogate Initiative. Preparem la base. Sí, és un joc inspirat, suposo, en Stargate. Tenim una base on tenim un portal estel·lar que ens porta a l'altra punta de l'univers. No sé si ho vau veure a Discover Ludoverquibú de la temporada 1. Iniciem temporada 2, capítol 1, preparem la base d'Exogate Initiative. Iniciem aquesta sèrie que aquesta temporada tindrà 4 capítols. I aquí ens donen la benvinguda un tal Rudy Cobb. Benvingut a la seva primera jornada en tant que cap executiu o XO per fer curt de l'Exogate Initiative. Soc Rudy Cobb, el seu fundador i cap. He dedicat la meva fortuna a la recerca i al desenvolupament de la tecnologia Exogate. Gràcies a ella podrem enviar persones a l'altre punt de la galàxia i potser a l'altra punta de l'univers. Avui fem un primer pas en aquesta direcció. El món sencer ens observa. Quedeu-vos concentrat en els vostres objectius i tot anirà bé. Aquí baixen els nostres drons constructors. Anem a comprar ja un parell més que ens faran falta. Sí, ja ho sé, estem gastant ja. Veieu, aquí la base, de moment tenim passadissos per aquí, passadissos per aquí, i aquí el Exogate. Com veieu, hi ha una porta, aquí a l'espai de desintoxicació, i aquí s'obre i bé, ja ho veureu. De moment hem de fer un lloc on descansin els haters, que són diguéssim, els que exploraran la galàxia. Anem a fer un accés aquí també. Vull accedir per les dues bandes. Vale. Anem deixant una cantina. La cantina podria estar aquí. Un accés aquí a la cantina. I un accés aquí. Ja està. Farem 4 llits, perdó. I necessitarem el centre d'energia. Que estaria bé que estigués per aquí. Ens farà falta energia per explorar la galàxia. Podem fer 2 accessos, no hi ha problema. I aquí ens farà falta el laboratori. Bueno. I el laboratori estarà aquí. Crec que és un bon espai pel laboratori. Tot això ho traurem i farem el laboratori fins aquí. Podem fer un accés des d'aquí, amb aquest passadís, un altre accés aquí. Per què no? No. Bueno, no. Però sí que podem fer un accés per aquí. Crec que així pot ser interessant. Anem a fer les portes. Tinguin una mica d'intimitat dels nostres haters. Una mica de privacitat. I anem a complir aquests objectius de construir la base.
Robots arquinautes. Continuem la construcció de la base. De moment, aquesta part. Per aquí potser la infermeria, no ho sé. Aquí altres coses, ja veurem. Aquí l'àrea de relax, no ho sé, ja veurem. Com fem la base? Com fem la base de la base. És a dir, ja m'enteneu. I aquí. Vale. Aquí estan construint per aquí, per allà. Anem a mirar com construeixen. Veieu? Pom, pom. Aquí transformen el terreny. Ala. I veieu, fan un terra que se suposa de les habitacions, o el quartell, o bueno, com li vulgueu dir. Vale, aquí, pues, podrà. Veieu? Veiem si podem construeix una sala, construeix una sala. Veieu? És automàtic. Veieu? Fins i tot la paret es modifica. Cosa que trobo curiosa. I aquí vale, aquí construirem sis llits. Vale, hi haurà 1, 2, 3, 4, 8 llites que poden estar aquí. Eh, ah, vendrem aquests. Farem 6. Tu. Aquí. 1, 2, 3, 4. I aquí 1, 2, 3, 4, 5 i 6 llits. Apa. 2, 3, 4, 5, 6 llits, vale? I aquí fem la cantina. La cantina, que és això. La cantina és aquest. Vale? El laboratori això encara no està. Vale? De moment fem la cantina. Vale? Aquí, veieu, aquest llit, fins i tot hi ha un quadre. Això són els armaris. Vale? I aquí, veieu, tenen com calaixets, està bé. Bueno, aquí, bàsicament, és que ens financia el comitè, de moment. Encara ens queda feina per fer la construcció. Vale, farem la base, després ja farem més coses, però veieu aquí, estan destrossant pedra directament. Aquest serà el passadís de connexió. Aquí ja podem construir una porta d'accés al laboratori. Podem fer una porta aquí, plan... Sí, i una aquí. Per què no? Si separem estances, que aquesta és la de l'Exogate, si millorem una mica de seguretat,
una mica, tampoc tant, però bueno. Aviam, aquí, veieu, aquí estan fent... A veure com fan, on menjaran els nostres gators. Anem a deixar que construeixin. Estan tots, 1, 2, 3, 4, estan per aquesta zona. Un està en aquesta zona. Potser reduirem això, no ho sé, ja veurem. De moment fem 6 taules. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taules. I de l'altre costat farem els distribuïdors. Veu aquí com destrueixen pedra, com excaven aquests droides. I aquí estan fent un terra bàsic de la base, el terra estàndard, que després es pot modificar perquè sigui l'espai que convingui. Aviam, aquí fem una porta. Aquí també farà falta una porta al laboratori. I aquí cliquem al terra per construir. Fem 2, 3 i distribuïdors de menjar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja està, crec que ja està. El comitè. Mentre que els discurs, avingudes i altres banalitats són darrere nostra, passem a les coses serioses. El senyor Cobb és conegut per gastar sense comptar, sense control. És per això que nosaltres, els membres del comitè, som aquí. Veieu la pinta? Comptables, en fi. Pregunteu al Jack O'Neill de Stargate el que en pensa dels comptables. En fi, per assegurar-nos que aquestes històries d'exploració espacial generin beneficis. Seguirem els vostres progressos i desbloquejarem fons si ateneu els vostres objectius. Us subministrarem així el vostre primer any enviant-vos una renta cada mes, esperant que esdevingueu autònom entretant. Propera etapa, trobar vida en l'univers, una empresa difícil, però que no podrà ser més que enriquidora. Vale, aquí estan construint això. Ui, aquí ens falta una porta. No. No, però no vull... Bueno, després la desplacem. I aquí la podem apagar, bloquejar o deixar activar. Vale, aquí construeixen la porta. Veieu quantes portes? Portes aquí, portes allà. Anem a seguir aquest, cap on va. Bueno, anem a seguir un d'aquests. Aquests continuen construint el que serà la zona d'energia. Aquest se'n va. On aneu? On van? Van a omplir això, em sembla. Sí, exacte. Van a omplir això. Anem a construir el laboratori. Necessitem un laboratori.
i després el centre d'energia, i un cop acabat això acabarem el primer capítol i contractarem els 4 primers gators que ocuparan aquesta base. Veieu? Aquí ens porten subministres des de l'exterior. Aquí estem sota terra. Veiem. Bueno. Construir un... Som-hi, som-hi, som-hi! I veieu, el terra del laboratori és diferent al terra bàsic de la base. Aquí. Bueno, aquest és el nivell d'influència. Aquí, energia, pues, no tenim energia disponible. Per això haurem de crear la sala d'energia. Aviam. Bueno, això encara no. El laboratori el construirem després. Vale, ara construïm la sala d'energia, que és lo impepinable ara mateix. Tot i que podem construir laboratori... Ui, no tenim res. No tenim pèmpins? Ah, perquè no tenim energia. Vale. No és que no tinguem pèmpins, és que no tenim energia. I els nostres primers gators arribaran en breu. Vinga, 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 droides. Curiosa mescla entre Stargate i Star Wars. Droides constructors. Seran els futurs Cylons dins d'Exo-8. No marxeu tan lluny, necessitem energia. I 3 generadors aquí. I 2 aquí. Ja està. Perquè amb això tindrem més que prou d'energia. Veieu, ja tenim 1300. Ara sí que podem construir el laboratori. Aquí. La recerca. Aquí per guardar les mostres. Aquí per l'estudi. I aquí per escriure les patents que sorgeixin de les nostres exploracions. Veieu la mostra base, aquí per les mostres, aquí per fer recerca i per escriure i per analitzar les mostres que es treguin. En fi, doncs fins aquí el capítol 1. Espero que us hagi agradat aquest capítol 1. Gràcies a tots per haver estat aquí. Espero que us hagi agradat. Doneu-li a m'agrada, subscriviu-vos i doneu-li la campaneta que estigui ben fosqueta per rebre totes les notificacions i teniu 2 propostes de vídeo per seguir gaudint de contingut del canal. Moltes gràcies a tots i a la propera.